En aquest tercer i últim capítol de la sèrie Mons submergits, Graham Hancock investigarà els fons marins dels voltants de l'illa japonesa de Yonaguni, molt a prop de Taiwan. Allà un grup de científics de la Universitat de Ryukyu, a Okinawa, van descobrir una estructura que no sembla que sigui producte de les forces de la natura. Es tracta d'un bloc de pedra o roca de 120 metres d'amplada i 20 metres d'alçada. Aparentment sembla que es tracti d'un tram d'escales amb 2 orificis d'1 metre de profunditat. Aquestes ruïnes daten d'un període de l'antiguitat comprès entre 4.000 i 10.000 anys i els científics asseguren que té moltes similituds amb les construccions de Ryukyu. Hi ha experts que volen catalogar aquesta estructura com l'edifici més antic del món, però no tothom hi està d'acord. Així doncs, què us sembla si l'explorem i en traiem les nostres pròpies conclusions? En el període glacial no tot era glaç. Els oceans eren 120 metres més baixos i deixaven al descobert 25 milions de quilòmetres quadrats de planes costaneres càlides. He recorregut aquestes terres perdudes i a davant de la costa de l'Índia he descobert ciutats i monuments misteriosos que els historiadors creuen que no haurien d'existir. En aquest episodi em dirigeixo cap a l'Orient per explorar estructures inundades a prop del Japó i per investigar qui les podria haver construït abans que no comencés el que coneixem com a civilització. Mons submergits. Regnes inundats del període glacial. Vaig presenciar un descobriment submarí transcendental davant de la costa nord-occidental de l'Índia. Eren ciutats 4.000 anys més antigues que les que s'havien trobat fins al moment. A partir de certs objectes, es va determinar que les ruïnes tenien 9.000 anys i que podien demostrar l'existència d'una civilització urbana perduda que fa 10 anys que busco. A Taiwan m'he submergit per veure un mur subaquàtic que era clarament artificial i que havien construït quan aquesta part del món era terra ferma i estava unida a la Xina continental. També al Japó he trobat una estructura sorprenent que fa 10.000 anys era completament fora de l'aigua. Si és artificial, seria una prova més de l'existència de pobles civilitzats en una època en què, segons historiadors i arqueòlegs, no n'existien. M'han tractat de fanàtic per defensar teories poc convencionals. Però hi ha experts que reben amb els braços oberts nous enfocaments a vells problemes. Si aquest monument fos totalment o parcialment artificial, seria un descobriment enormement important, comparable al de monuments molt coneguts com ara Stonehenge. Alguns dels millors descobriments són de fanàtics. El problema dels estudiosos és que porten uns tapalls com els dels ases. Els meus alumnes fan preguntes més intel·ligents que molts arqueòlegs. Les meves aventures submarines comencen al Japó, a l'illa petita de Yonaguni, que marca l'extrem sud de l'arxipèlag de Ryukyu. Al Japó vull descobrir si les estructures subaquàtiques de Yonaguni són artificials i qui les va construir. Perquè els seus constructors podrien tenir relació amb les civilitzacions perdudes que he estudiat en altres parts del planeta. La primera vegada que vaig sentir parlar de Yonaguni va ser en una visita que vaig fer al Japó el 1996. Acabava d'escriure un llibre que plantejava la possibilitat que existís una civilització perduda. I a les conferències se'm presentaven japonesos que em preguntaven si coneixia les estructures submergides que hi havia davant de l'illa de Yonaguni. Quan me'n van ensenyar fotografies m'hi vaig interessar. Vaig decidir que faria un curs de submarinisme per poder-les veure. Des de 1997
He fet unes 200 immersions aquí en tota mena de condicions. I encara que el submarinisme m'agrada, no ho he fet pas per divertir-me, sinó per intentar resoldre aquest misteri subaquàtic. Per començar, necessito proves científiques dels efectes de la pujada del nivell del mar en aquesta part del Pacífic. Al final del període glacial van quedar inundades grans extensions de terra de la regió, tal com demostren uns sorprenents estudis recents. Les àrees de color taronja corresponen a la part de terra que quedava a la superfície fa uns 20.000 anys. El doctor Glenn Mill, de la Universitat de Durham, al nord d'Anglaterra, és un expert mundial en la pujada del nivell del mar al final del període glacial. Si et fixes en el Japó, pots veure que l'illa del nord estava unida al continent. Tota aquesta àrea va quedar inundada en uns 10.000 anys. És un canvi extraordinari. On ara hi ha mar, abans hi havia terra. Però els estudis sobre la pujada del nivell del mar no poden contestar si fa 10.000 anys hi vivia algú en aquestes terres i què eren capaços de fer. Vaig començar a considerar Yonaguni seriosament quan vaig saber que quan es van produir les grans inundacions del final del període glacial, al Japó hi vivia gent. Els arqueòlegs estan desenterrant un poble amb habilitats artístiques i tècniques sorprenents. Són el lloc precís i el moment adequat per haver tallat l'estructura que ara hi ha sota l'aigua, però els van considerar primitius, incapaços de fer una cosa com aquesta. El meu primer pas consisteix a descobrir si a terra ferma hi ha res semblant a les estructures submergides de Yonaguni. I resulta que sí. He vingut a la vall de Suka, al centre del Japó, per veure aquesta cambra funerària megalítica anomenada Ishibutai. Els centres megalítics, construïts amb grans pedres, solen associar-se a l'antiga Europa, com Stonehenge, a Anglaterra. Normalment tenen milers d'anys. Al costat d'algunes de les pedres grosses utilitzades aquí, les de Stonehenge són diminutes. N'hi ha una que pesa gairebé 100 tones i la van dur aquí des de més de 15 quilòmetres. Aquesta meravellosa cambra megalítica d'Ishibutai és tot un misteri. Però un misteri encara més gran envolta totes les estructures del Japó com aquesta. Quants anys tenen? Normalment els arqueòlegs la situen al segle VII després de Crist i potser tenen raó. Però crec que la cosa no acaba aquí. M'agradaria saber fins on es remunta aquesta capacitat de tallar la pedra per veure si puc relacionar els monuments megalítics del Japó amb les ruïnes misterioses que he descobert sota l'aigua. Però la meva recerca seria inútil si resulta que Yonaguni és només un aflorament estrany de roca natural. És per això que he convidat Wolf Bigman, geòleg alemany, a acompanyar-me en les immersions. Ha publicat a la revista Der Spiegel que l'estructura de Yonaguni és 100% natural. Si té raó, perdo el temps. I quan pugem amb aquesta paret tan vertical a la nostra primera immersió, vull ensenyar a en Wolf diferents àrees de l'estructura de Yonaguni, en el que s'anomena Punta Diseki. Potser tindrem sort avui, però per tornar... Per identificar-les millor, els he posat un nom a totes. La bassa, la terrassa principal, els megàlits bessons, la tortuga... Si veiem que la bassa hi ha bessones... Ja ho veig. És a prop de la superfície? És molt a prop de la superfície, 5 metres o menys. Llavors passarem a la tortuga. Ens ajustem força al pla que hem establert i baixem junts pel que sembla un pas pla que travessa la base de l'estructura principal a una profunditat de 25 metres. Des d'allà passo al davant per pujar per la cara sud de l'estructura, molt vertical. A 15 metres de la superfície trobem una plataforma de pedra que domina tot el pas.
En Wolf investiga una sèrie d'enormes graons geomètrics que s'aixequen sobre nostre. Sembla que de tota la plataforma s'hagin extret quantitats immenses de roca per deixar al descobert aquests graons. Passem per una altra sèrie de terrasses per arribar a la plataforma superior de l'estructura al cap de 4 metres i mig només. Arribem finalment a l'estructura que anomeno la bassa, una depressió a la superfície de la roca corbada i gastada a una banda i neta i angular a l'altra. Crec que aquests 3 clots originàriament eren artificials i molt menys profunds, i que després els processos naturals els van fer més amples i fondos. Un altre cop a l'est, baixem a aigües més profundes on la tortuga s'estén sobre una plataforma. En Wolf, tot això no l'impressiona gens ni mica. Tenint en compte que han actuat 4 o 5 forces diferents d'alteració i erosió, segur que es troba una explicació lògica per a gairebé totes les característiques, per a totes les formes que hem trobat. És veritat que els fenòmens atmosfèrics haurien erosionat l'estructura quan era fora de l'aigua, que les onades l'haurien batut quan el nivell del mar va pujar, que hauria rebut l'impacte dels residus rocosos dels forts corrents i fins i tot s'hi haurien endinsat petits animals marins. El que he vist fins ara es pot explicar per l'acció de forces naturals. Sorprèn trobar junts tants llocs especials. Però és possible. No tinc prou coneixements de geologia per discutir sobre això amb en Wolf, però conec un home que sí que en té. Es tracta d'un geòleg marí internacionalment conegut, el professor Masaki Kimura de la Universitat de Ryukyu del Japó. Yonaguni ha estat el seu projecte principal des de 1995 i s'hi ha jugat la reputació afirmant que és obra de l'home. És molt difícil explicar que sigui obra de la natura. Aquesta carretera, si aquesta via és obra de l'acció de les ones, hauria d'arribar fins aquí. Però aquí no hi ha cap roca. Sí, si va ser obra de l'acció de les ones, haurien caigut tot de blocs. I haurien de ser aquí, però aquí no hi ha restes de blocs, hi ha un camí ben net. Com s'explica? Depèn. Aquesta costa va rebre l'impacte de les ones durant 10.000 o 100.000 anys. I crec que se n'haurien pogut tallar blocs grans i tot. Però l'acció de les ones no va ser prou forta per moure pedres grosses, perquè les pedres encara hi són. Les de l'extrem, per exemple, aquesta d'aquí, i al mig no hi ha res. No solament aquesta part. Tota aquesta part d'aquí és arrodonida, és tallada. I no hi ha pedres. Aquí no hi ha res, i aquí sí. Això sí que és interessant. Això és el més curiós. L'explicació d'en Wolf no té cap sentit per a mi. Perquè si té raó, hauríem de trobar moltes pedres caigudes al camí mateix, però en realitat no hi ha res. En la nostra següent immersió, en Wolf accedeix a fer un altre cop d'ull al camí submarí. De seguida nedem cap a l'oest pel camí que Kimura i jo creiem que té origen artificial. Ensenyo a en Wolf uns clots rectangulars que hi ha a l'extrem del camí. Per a mi no pot ser que la natura, tal com sosté en Wolf, hagi creat aquestes i altres característiques similars que hi ha en pocs quilòmetres. Un altre camí de pedra en rampa avança en corba entre dues parets paral·leles 100 metres més a l'oest. A prop hi ha un túnel estret. A continuació del túnel hi ha 2 megàlits enormes situats l'un al costat de l'altre a l'extrem nord-oest del monument. Wolf, quan surtis del túnel veuràs els 2 megàlits. Molt bé, estaré atent. He estat davant d'aquests immensos megàlits un munt de vegades.
Són tan magnífics i imponents que sempre m'impressionen. No puc evitar pensar que els van col·locar aquí expressament, però en Wolf no n'està convençut. Estan alineats amb el túnel. Tot és paral·lel. La part més feble es pot haver erosionat. Poden ser dos bancs de gres que hagin caigut a causa del vent, una tempesta o potser un terratrèmol. Després de la immersió, en Wolf vol estudiar els estrats de roca que hi ha fora de l'aigua. S'enfila a prop d'on hi ha l'estructura subaquàtica. Ara som al mateix gres que forma el monument que hi ha sota l'aigua. Busquem formes que ens ajudin a explicar com es va configurar l'estructura que hi ha sota l'aigua. El monument presenta una estructura monolítica, similar a aquesta, formada per capes com aquesta, però verticals. Aquests monòlits sota l'aigua estan disposats en una mena de congost. Podria ser que haguessin caigut dues capes i haguessin quedat atrapades en aquest congost. Que haguessin caigut verticalment en un forat, Exacte. on es mantenen a lloc. Això és el que tu proposes. Però el que no entenc és per què no es troben grans blocs de roca just aquí sota. Quan el nivell del mar es trobava en la fase en què influïa sobre aquesta àrea, podia haver aixecat i arrencat algunes parts que haurien caigut aquí. Però si s'haguessin desprès parts de l'estructura i haguessin caigut de manera natural, haurien de ser aquí, al fons. I el camí és miraculosament net. Coincideixo amb el professor Kimura que la seva absència apunta cap a la intervenció humana. He vist la cara. Però per més que defenso cada una de les anomalies, en Wolf hi troba sempre una explicació geològica. Graons d'angles definits i terrasses planes, camins llisos, passadissos amb canals, forats quadrats, forats rodons, basses complexes tallades a la roca i, finalment, monòlits alineats a l'entrada d'un túnel. Segons en Wolf, tot això és obra de les forces erosives locals i és 100% natural. Diu que l'home no hi ha intervingut per res. L'únic que admet és que és un lloc sorprenent. Per a mi és com un miracle de la naturalesa. Tothom que vulgui saber més coses de les forces naturals, la geologia, la geomorfologia, hauria de venir a fer-hi un cop d'ull. S'entén millor que en molts llibres de text. Després de dies d'immersions i de mirar de convèncer en Wolf, fins i tot amb l'ajuda d'un professor de geologia, m'he donat que hauré d'explorar altres pistes si he de convèncer els escèptics que aquestes estructures apunten cap a un capítol perdut de la prehistòria humana. He de continuar buscant a terra signes d'una cultura megalítica que es podria remuntar al final del període glacial. Però com s'explica que aquesta vora sigui tan neta? Els geòlegs no es posen d'acord a l'hora de decidir si els monuments submergits de Yonaguni són estructures naturals o si els van construir els humans. Però fins ara ningú no s'ha preguntat si al Japó existeix la tradició de tallar grans monuments de pedra. Vaig començar a estudiar el xintoisme, la religió nacional dels japonesos, perquè vaig descobrir un aspecte important del xintoisme és l'adoració de la pedra i de grans roques.
El xintoisme venera les forces de la natura com esperits anomenats kamis. El vent, el mar, els arbres, les pedres, les muntanyes, tots posseeixen kamis. Aquest temple xintoista és a sota del mont Miwa, una muntanya sagrada i alhora un kami. Antigament el cel i la terra no estaven separats, tot era natura. Crec que hem de recordar què vol dir la paraula kami en japonès. El kami es remunta a un ideograma anterior a la Xina, una era anterior a la història del Japó. És la mena d'esperit que es pot atribuir a qualsevol cosa excepcional. Però la pista més important que em pot donar el mont Miwa és que aquesta fascinació prehistòrica per tot allò excepcional present a la natura va dur els antics japonesos a modificar grans formacions rocoses com les Iwakura, pedres divines sagrades. Les adoren i les lliguen amb cordes sagrades. N'hi ha que són del tot naturals, altres les han modificat els humans. Des de quan es veneren aquesta mena d'estructures megalítiques al Japó? Em van recordar algunes de les peculiars disposicions de roca que havia vist a Yonaguni. I si resulta que els geòlegs no es posen d'acord sobre si són naturals o artificials, precisament perquè són totes dues coses alhora? Pedres curioses modificades pels humans com els temples megalítics del mont Miwa. Només que les pedres submergides fa 10.000 anys eren fora de l'aigua. I he trobat un altre paral·lelisme encara més sorprenent entre el monument de Yonaguni i un temple de pedra. En diuen Masudano Iwafune, la barca de pedra de Masuda. Com molts dels grans megàlits del Japó, el seu origen és completament fosc i misteriós. Hi veiem una combinació de vores perfectament marcades i una part sense acabar. Aquí veiem una estructura que és, sense cap mena de dubte, artificial. Tot això em suggereix que aquesta mena de combinació forma part de la tradició megalítica japonesa, que remunta a un passat molt llunyà. La semblança en la tècnica de tallar pedra amb Yonaguni, que s'ha mantingut submergit milers d'anys, suggereix que aquesta tradició es podria remuntar al final del període glacial. Per tota la vall de Suka he trobat megàlits concentrats en uns quants quilòmetres quadrats, com a Yonaguni. Suposo que en aquests dos llocs els antics artistes van trobar pedres en formes i quan van poder van millorar aquelles formes per donar-los significat i definició. Il·lusionat per aquestes troballes que reforcen la possibilitat que Yonaguni sigui artificial, he decidit fer una altra immersió aquí. Per poder arribar més al fons, m'acompanya un grup de bussos que treballa amb un vehicle de control remot. Aquest vehicle pot baixar per sota del principal monument fins a una profunditat de més de 100 metres per buscar nous indicis per tota l'àrea que al final del període glacial era terra ferma. Com que cap arqueòleg marí no ha estudiat mai aquesta estructura, he demanat a Ri Sundaresh que ens hi acompanyi. És un experimentat arqueòleg de l'Institut Nacional d'Oceanografia de l'Índia.
Què hi ha en aquell turonet? Podem girar el vehicle cap a la dreta? La idea és que durant la pròxima setmana el vehicle de control remot recorri el fons del mar buscant estructures peculiars. En Sundaresh i jo participarem de tant en tant en l'operació, però la nostra funció en l'expedició serà centrar-nos en les estructures submergides que ja s'han descobert a prop de Yonaguni. Per començar, ensenyo a en Sundaresh algunes de les formes controvertides que han atiat a la polèmica. Primer recorrem el que crec que és el camí baix del principal monument de la punta d'Iseki. Un miracle de la natura, tal com el descriu Wolf Bigmann, el geòleg alemany, o una obra humana. I els grans graons, què? Les ones els van tallar del substrat sense deixar cap rastre al camí que hi ha sota? O van ser els humans abans que no pugés al nivell del mar? La punta d'Iseki. L'estructura fa uns 300 metres de llargada i uns 23 metres d'alt. Segurament van tallar una roca que ja existia i que devia fer de port. Un port construït tallant roca. És a dir, que el primer arqueòleg marí que visita Yonaguni creu que és artificial. En alguns llocs, en 3 llocs en concret, pots baixar tranquil·lament fins a baix de tot i tornar a pujar, perquè els graons que hi ha són baixos, deuen fer mig metre. Sense cap mena de dubte és artificial, no crec que sigui natural. El concepte imaginatiu d'en Sundaresh, que l'estructura pot ser un port, dona significat als graons i al camí, que podria haver estat un canal per a embarcacions quan el nivell de l'aigua era més baix. Planifiquem 3 immersions per a l'endemà per analitzar aquesta idea. Quan estem a punt d'iniciar la primera immersió, ens avisen que hi ha risc de tifons. Pel que es veu, 3 tifons avancen en direcció a Yonaguni. Sortim disparats cap al port modern. Acabem de rebre aquests faxos. Pot ser que el tifó es dirigeixi cap al nord passant de llarg Yonaguni. Aquí es prenen els tifons molt seriosament. Poden destrossar les embarcacions i fer-les fora de l'aigua si no estan ben fixades. La nostra barca l'amarren ben amarrada al port interior. Ens arriba només la part exterior del tifó. Si el tifó es dirigeix directament a l'illa, haurem de suspendre l'expedició. Esperem que passi de llarg i que demà tinguem bon temps. Ha passat el que temíem. S'han unit 2 sistemes de tempestes enormes i l'ull de la tempesta passa just per sobre de Yonaguni. El mar s'ha embravit i ens diuen que d'aquí 2 o 3 hores aquestes ones rebran l'impuls de vents de 150 km per hora i ens passaran just per sobre. Tothom es tanca a casa. Hem hagut d'anul·lar l'expedició. No podem acabar ni les exploracions amb el vehicle de control remot. Per mirar de demostrar la meva teoria que les estructures subaquàtiques japoneses són vestigis artificials d'una civilització del període glacial, vaig donar un nou rumb a la meva investigació. El poble japonès mateix i els seus mites. Els meus estudis m'han convençut que els mites poden sobreviure literalment milers d'anys per transmissió oral. Un dels mites centrals del xintoisme venerat en temples i commemorat en dates especials parla de la restauració de la llum després de la foscor.
He estudiat aquests mites a l'Atlàntic i a l'Índia. Mites que parlen de grans inundacions que es remunten al final del període glacial. Segons el mite xintoista, el déu del mar ocupa terres que havien tingut vegetació i fa enfadar la naturalesa. La deessa del sol se sent tan ofesa pels actes destructors del déu del mar que es retira una petita cova rocosa. Quan desapareix de la vista, la foscor cobreix la terra. Els altres déus, molt amoïnats, miren de convèncer-la que surti de la cova per poder salvar el món. Organitzen una gran festa amb música i diversions. Quan la deessa surt, vençuda per la curiositat, fan servir un mirall per enlluernar-la amb el seu propi reflex mentre tanquen la cova per sempre. El sol brilla al cel. El món torna a tenir llum. Crec que la història del mite podria ser una metàfora d'esdeveniments reals. La geologia demostra que mentre el litoral va quedar inundat al final del període glacial, canviant les càrregues a l'escorça terrestre, al Japó es van produir reaccions volcàniques en cadena que van enfosquir el firmament durant dècades i que potser van instaurar una mena d'hivern nuclear. Les imatges d'aquest mite, el sol que desapareix en una cova rocosa, es continuen commemorant al Japó actual amb les pedres sagrades o Iwakura que hem vist abans. Iwakura es relaciona amb una cova petita. Els nostres avantpassats vivien en coves i també La deessa del sol, sí. La deessa del sol. Quan passa alguna cosa, s'amaga a la cova. I el món queda a les fosques. Sí. Les cordes sagrades serveixen per recordar-nos que la cova és tancada i la deessa sagrada no s'hi pot tornar a amagar. És possible que aquí visqués un poble que va experimentar els terrors del final del període glacial i que en va deixar constància en mites? Sabem ben poca cosa de qui vivia al final del període glacial a la majoria de regions del planeta, però el Japó n'és una excepció. Hi vivia un antic poble i per totes aquestes illes s'han trobat ruïnes seves. La més antiga remunta a 16.000 anys. Els arqueòlegs els anomenen els Yumons. Totes les grans cultures humanes tenen una especialitat, una cosa que fan millor que les altres. En el cas dels egipcis, són les piràmides. En el dels grecs, la representació de la forma humana. En el cas dels Yumons del Japó, és la ceràmica. És una mica misteriós. En teoria, els Yumons eren una cultura primitiva de caçadors i recol·lectors. I, en canvi, van ser el primer poble del món a fabricar ceràmica, milers d'anys abans que cap altra cultura coneguda pels arqueòlegs. La seva representació en ceràmica de la figura humana, anomenada dogu, expressa una sensibilitat fantàstica i meravellosa. Són representacions estranyes i esplèndides de la forma humana, a vegades mig home, mig animal. Si haguéssim de jutjar els Yumons pel seu estil de vida econòmic, hauríem de dir que es tracta d'un poble caçador-recol·lector força primitiu. Però el seu art ens explica una història diferent. No acabem d'entendre el poble Yumon. Tenim un munt del que podríem dir-ne informació bàsica. Tenim moltes figuretes, però no sabem quin és el seu significat. Què tenen d'especial els Yumons? No en coneixem tota la història i no la coneixerem mai. I això és el més divertit.
No en coneixem pas tots els fets, n'estic segur. No sé del cert quantes ruïnes Yumons hi ha. Si fa no fa unes 150.000 i potser s'han fet excavacions a la meitat. S'hi han trobat milions i milions d'objectes de ceràmica. N'hi ha per tot arreu. I poques vegades n'hi ha dos d'iguals. Cada cop que fas una excavació en unes ruïnes Yumons trobes una cosa nova. He vingut a les ruïnes de Sanai Muriyama, al nord del Japó. El que han trobat aquí va molt més enllà de la ceràmica. Es considera tan important per a la prehistòria japonesa que ho han reconstruït totalment. Descobertes el 1995, aquestes ruïnes obliguen els arqueòlegs a replantejar-se el que sabien dels Yumons. Quin efecte va tenir sobre la visió arqueològica de la cultura Yumon? Abans no es descobrís Sanai Muriyama, es creia que els Yumons eren caçadors primitius i que el seu estil de vida era molt bàsic. Però després del descobriment, aquesta opinió va canviar. Els arqueòlegs es van adonar que el poble Yumon era molt més complex. Aquí han reconstruït un enorme monument que demostra que els Yumons tenien amplis coneixements de matemàtiques i astronomia fa més de 5.000 anys. El professor Kobayashi ha estudiat el calendari que van crear els Yumons. Els Yumons tenien un calendari exacte on s'indicava quan es ponia el sol i quan sortia. Construïen monuments per a les dates especials i aleshores es reunien i ho celebraven. El sol sortia per l'est. El solstici d'estiu. El professor Kobayashi ens explica que els pals estan perfectament alineats per marcar exactament el solstici d'estiu. Al migdia, Sí. el dia especial del solstici d'estiu, Sí. l'ombra queda al mig del passadís. Les ombres dels pals divideixen exactament la base de l'estructura al migdia del solstici d'estiu. No és gaire probable que sigui una coincidència. Això significa que els Yumons devien tenir una llarga experiència a l'hora de construir grans estructures orientades amb precisió abans de construir aquesta. A Yonaguni, els càlculs astronòmics demostren que l'estructura s'aixecava en una latitud molt significativa. Hauria quedat exactament a l'antic tròpic de Càncer, un cercle que passa per l'hemisferi nord i coneix tots els punts en què el Sol es troba al zenit al migdia del solstici d'estiu. L'interès dels antics Yumons pel Sol podria proporcionar un motiu lògic per a una obra tan immensa. En els meus viatges he trobat un poble antic extraordinari, els Yumons, i fenomenals estructures submergides igualment antigues. El que busco és un vincle més tangible que els relacioni. I crec que l'he trobat. El professor Kili em va parlar d'un fenomen poc conegut, els cercles de pedres. A vegades els cercles tenen un gran diàmetre. A vegades tenen un diàmetre més petit i estan junts, com baules d'una cadena. I a vegades fan servir megàlits. Komakino sembla un amfiteatre en miniatura. Està situat en un petit pendent. Tens el cercle i el vessant del turonet que semblen les grades d'un estadi. És una disposició molt interessant, però no sé què és. Potser ballaven a dins del cercle? No hi ha cap rastre de fogueres. S'ha d'estudiar molt més a fons. Aquestes formacions de cercles de pedres només s'han trobat entre els Yumons de fa uns 5.000 anys. Però crec que he descobert indicis al fons del mar d'un espectacular antecedent amagat dels cercles de pedres Yumons.
És en unes ruïnes submergides que ha explorat uns 150 quilòmetres al nord de Yonaguni, a davant de les illes Kerama. Per a mi és una sensació estranya. Si ara fos sota l'aigua, podria molt ben ser entre els cercles de pedres de Kerama. Petits cercles fets amb còdols de riu exactament iguals a aquests, amb el segell inconfusible dels Yumons. Al nord tenen cercles de pedres molt evidents. S'ha dit que poden ser cementiris, rellotges de sol, que s'hi relacionen amb els solsticis, amb els equinoxis. Podria molt ben ser, però per a mi no passa de mera especulació. Mentre venia cap a Oshoro, m'he fixat que tots els cercles de pedra són a prop de la costa. Amb un diàmetre de 33 metres, Oshoro és el cercle de pedres Yumon més gran que s'ha descobert fins ara fora de l'aigua. Es creu que aquest cercle té 4.000 anys. Però fa 10.000 anys, quan sabem que els Yumons eren actius, qualsevol cercle construït a prop de la costa quedaria ara sota l'aigua. És exactament el que passa als cercles de pedres que he trobat a Kerama. Les ruïnes amb objectes interessants podrien ser costaneres. Quan va pujar el nivell del mar, les ruïnes que busquem van quedar sota l'aigua. És una possibilitat molt versemblant. El gran cercle submergit és a uns 5 quilòmetres de la costa de la més pròxima de les illes de Kerama. Però era uns quants quilòmetres terra endins, 10.000 anys enrere. Llavors el nivell del mar era molt més baix i Kerama estava unida a l'illa principal d'Okinawa. Si a Kerama hi ha unes ruïnes de 10.000 anys d'antiguitat, haurem d'admetre que els Yumons eren un poble civilitzat en una època en què en teoria no existien civilitzacions. Però continuem tenint un gran problema. Geòlegs com Wolf Bigman que no creuen que les estructures que hi ha sota l'aigua siguin artificials. És molt estrany. Sí? Aquesta pedra queda penjada sobre... Sí, sobre el marge. És molt estrany. Ha arribat el moment de posar a prova Kerama. Per això m'acompanya el supersèptic Wolf, que hi donarà el seu veredicte. És molt difícil fer una immersió a Kerama. Tens una estona curta de calma entre corrents molt forts. Si he de ser sincer, quan em tiro a l'aigua estic nerviós. Però no pas pels corrents. Al fons regna la calma. Estic nerviós pel que dirà en Wolf. Perquè per més bo que sigui el vincle entre els Yumons i el cercle de pedres, sé que no se'l prendrà ningú seriosament si un geòleg marí em diu que és completament natural. Baixem sobre la base del cercle a 25 metres de profunditat. Hi ha un laberint de corredors laterals per un bosc d'estructures dretes adjacents. Tornem al pilar central i ens sorprèn que la base del primer anell d'estructures dretes que l'envolten presenti corbes còncaves exactament paral·leles al seu perímetre convex. Semblen molt llises i planes quan desapareixen entre els còdols del camí. Arrenquem la vegetació marina dels pilars per obtenir-ne una mostra. En Wolf descobreix que són de calcària coralina antiga, un material amb què estan fetes moltes estructures megalítiques de tot el món. Vés a saber a quina força natural recorrerà en Wolf per explicar aquestes corbes paral·leles tan ben tallades. Està tot fet de calcària coralina. Encara es veu l'estructura dels animals. Sí? No tinc cap mena d'explicació per aquests... Pels cercles. Pels cercles i les estructures. No sé com es van formar.
No conec cap força que els pugui haver donat aquesta Cap força forma. de la natura que pugui haver creat aquestes formes. Sí, és clar, no ho sé. De moment. Això ens deixa amb una única explicació. No ho sé. Jo no em precipitaria. No em precipitaria. No et precipitaries. És tot molt recent i ara s'ha d'estudiar a fons. Tens raó. Crec que per un cop en Wolf m'ha hagut de donar la raó, però estic d'acord amb ell que hi ha molta feina per fer a Kerama. Hi ha el misteri de l'enorme cercle tallat a la roca i de la seva relació amb els cercles més petits formats per còdols. I amb aquest curiós temple arcat que hi ha uns centenars de metres al nord-oest. Perquè quan traiem el vel del mar, descobrim que formen part del que sembla un complex gegant de monuments planificats. No pas el resultat fortuït de les forces de la natura, sinó l'obra d'éssers humans. Potser seguim el rastre d'una civilització perduda al període glacial. Però algú voldrà continuar buscant? Tu i el teu equip fa molts anys que investigueu sense parar, però sou els únics que hi treballeu. Els científics japonesos no sabem bussejar. Vet aquí el problema. Mentre els científics no comencin a bussejar les extenses àrees de terra engolides per les inundacions del període glacial, continuaran faltant proves. Gràcies a bussos que treballen per compte seu, ara coneixem un nombre creixent de ruïnes submergides escampades per tot el món. Al Japó es continuen trobant estructures inundades a banda i banda del tròpic de Càncer. Kerama, Yonaguni. L'últim descobriment és entre Taiwan i la Xina. Aquí hi ha dos murs altíssims sota l'aigua formant angle recte, l'un en direcció est-oest i l'altre nord-sud. Se sap que són artificials per la presència de pedres poligonals visibles a les seccions que estan trencades. I els estudis geològics confirmen que tota aquesta àrea era fora de l'aigua fins al final del període glacial. Crec que es tracta d'un dels molts mons submergits sense explorar que hi ha escampats per tots els oceans del planeta. He intentat fer conèixer el que hi pot haver amagat i l'edat que pot tenir. Però per a mi no es tracta només d'una qüestió de dates. Es tracta del que significa una civilització. Significa l'estabilitat d'una cultura. Els Yumons van expressar la seva forma única de civilització durant 14.000 anys. Significa ciutats? Hem vist dues ciutats enormes al fons del golf de Hambat, al nord-oest de l'Índia, 4.000 anys més antigues que cap altra ciutat coneguda pels arqueòlegs. Significa grans monuments? Hem vist monuments colossals sota el mar, a prop de les costes del Japó, al sud-est de l'Índia. A les aigües de Malta. Aquests monuments apunten cap a la presència de societats humanes molt organitzades que van prosperar a les costes de tot el món al final del període glacial. Crec que es van acumulant proves que demostren que hem infravalorat els nostres avantpassats. Crec que potser vam fer el salt cap a la civilització com a mínim un cop abans i que després vam tornar enrere per culpa de catàstrofes naturals terribles, tal com testimonien tots els mites antics sobre inundacions. I crec que és ben possible que, com diu Plató, després del cataclisme vam haver de tornar a començar com nens, sense recordar el que havia passat. En aquesta sèrie he mirat de demostrar que moltes de les pistes que ens podrien ajudar a recordar es van perdre sota l'aigua, tal com prediuen els mites sobre inundacions. I que el que s'obre al llindar on acaba la terra i comença el mar és un enorme món submergit sense investigar que fins ara hem ignorat.